Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra Q. Un esquimal molt qualificat per pescar surt a cercar queviures. Es posa la jaqueta i unes raquetes als peus i esquia amb bon equilibri. Du 4 saquets a l'esquena. Amb l'ajuda d'una màquina, esqueixa el gel i hi fa un forat quadrat. Unes foques l'esquitxen i no les pot esquivar. Quin desastre! La jaqueta ha quedat plena de taques. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra Q? Esquimal, Esquimal, raquetes, raquetes, esquena, esquena, màquina, màquina, taques. taques. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra Q. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!